Senyora Morell, molt bon dia, benvinguda. Gràcies per estar avui amb nosaltres. Bon dia, moltíssimes gràcies a vosaltres, Carmen. Senyora Morell, que estaven preocupats, sobretot ahir, per allò del subministrament del butà a la ciutat d'Oliva, en general a la comarca de la Safor, però clar, en Oliva els nostres oients ens diuen allò de és que vosaltres podeu anar a buscar per ahí, però vosaltres no us podem manejar. Certa part de raó tenien, així és que com està la cosa? Em consta que està vostè fent gestions i que ho tenim una miqueta més clar. Sí, efectivament el problema és un poc generalitzat en tota la comunitat valenciana, és un problema ja de Repsol Espanya, un problema de logística, no de producció de la planta de butà, és més el repartiment i la distribució. Sí que és cert que en el nostre cas la situació és un poc més complicada perquè al tenir un tancament perimetral nosaltres no podem ir a buscar en la base de Gandia el butà, entonces això sí que és cert que complica un poc la situació. I, Carmen, el primer que vam fer quan hem detectat aquest problema és posar-me directament en contacte amb el responsable de Repsol d'ací de la Safor i en Repsol Espanya, sobretot per obtenir una resposta i saber exactament com anem a tindre o quan anem a tindre un poc de normalització de la situació. I és cert que des de Repsol Espanya estaven comentant que en tota la comunitat valenciana s'ha incrementat més d'un 40% el consum de butà respecte a dies puntuals de màxima fred d'anys anteriors. Aleshores, el consum s'ha disparat. És cert que amb les noves mesures, que es suma les noves mesures de la comunitat valenciana en el que es tanca el comerç a les 5 de la vesprada, fa que molta més gent estiga a casa. Sumem la ona de fred, que també comporta més consum, i també, anem a dir-ho, un poc la pujada del preu de l'electricitat, que també comporta que es busquen sistemes alternatius. Pues al final, totes aquestes situacions el que han comportat és un increment de més d'un 40% del consum del butà. Quin problema? S'han vist sobredimensionats en el que és la logística, torna a dir, de la distribució. Aleshores, el que està fent Repsol per a posar ja solució és incrementar el número de vehicles que van a transportar les bombones i també els conductors i els treballadors que també s'han contractat més personal per a poder facilitar aquesta distribució. Aleshores, per donar un poc de tranquil·litat, és cert que sí que estan arribant bombones a la nostra localitat, però no són suficients per a la demanda que hi ha. Aleshores, ja ens han dit que al llarg de finals d'esta setmana o la setmana que ve ja anirà normalitzant-se la situació i intentaran que arriben ja un major nombre de botelles ja a la nostra ciutat. Clar, dit això, la recomanació és relativament senzilla. És allò de tinc paciència, no demanes fins que no siga realment necessari i no acumules. Però, clar, això és fàcil de dir, no? Sí, però hem de fer un esforç i sobretot quan venen moments complicats com aquestes situacions que venen superades, no? I al final hi ha una sèrie de circumstàncies que van sumant-se i han provocat aquests problemes de distribució. Ha de primar un poc el sentit comú. Hem d'intentar, sobretot, no fer acopio. Carmen, ho has dit molt bé. Qui tinga i no siga necessari, per favor, que no vaja per a tindre magatzenat bombones, perquè hem de tindre en compte que la gent major, sobretot la gent major, són les persones que sí que cuinen en butà, entonces sí que és cert que per a ells sí que és prioritari, a banda de la calefacció, perquè la gent més jove que tenim cases en el que ja hi ha sistemes d'aires acondicionats, tenen sistemes alternatius, o igual tenen cuines ja elèctriques, no tenim problemes de lo que és el servei més bàsic. Però la gent major sí. Sí, vaja, és allò de, a lo millor t'hi una miqueta més car, però no el mors de fred, no? Efectivament. Aleshores, tinguem un poc de prudència, d'intentar un poc de fer un poc menys d'ús i intentar no fer acopio i deixar un poc prioritzar que siga la gent gran que no té inclús opcions de mobilitat, perquè a vegades la gent més jove pot buscar alternatives, però la gent major no té alternatives. Sí que és cert que nosaltres, per no tindre problemes en els serveis bàsics, hem contactat en tots els centres escolars per a tindre garantida els sistemes de calefacció, per tant no tenim problemes
En aquest aspecte hem cridat a totes les residències de persones majors per a garantir que el subministrament no puga fallar-los i en el centre de salut també per a veure exactament quin tipus de sistemes estaven gastant de caldera i bueno, ho tenim garantit i també és cert que tenim contacte directe amb Repsol Espanya per a que puguem informar puntualment dels problemes que tinguem que tindre. Avui mateix hem constatat que sí que ha arribat als punts de distribució botelles de butà. És cert que s'han acabat o s'han esgotat amb molta facilitat, però intentem que al llarg d'aquests dies vagin normalitzant-se la situació i bueno, que ja no tinguem problemes en aquesta distribució. Una altra qüestió que s'estava comentant fins i tot en les xarxes socials, ho dic en dolor perquè sembla ser que qualsevol cosa que diuen les xarxes ja és llei, però en fi, s'havia comentat el fet de que la campa que hi havia a la carretera de Pego s'havia desarticulat, s'havia desmantellat. Vaja, que ja no n'hi havia una campa a la ciutat d'Oliva. No és cert. Quan a mi també va arribar la informació, he contactat en el Departament d'Activitats per veure si això era una informació fiable i bueno, des del Departament d'Activitats m'han confirmat que no en cap moment. De fet, una de les mateixes treballadores el dia anterior havia anat a agarrar propà allí a la planta de la carretera de Pego. Aleshores, no. Estan en actiu, però sí que és cert que igual quan han finalitzat o s'han esgotat el nombre de botelles, igual han pogut tancar en algun moment puntual fins a rebre el següent subministre, però estan en actiu els punts de distribució de butà i de propà, però és cert que estan arribant les botelles, però és cert que no dona per a tota la demanda que n'hi ha actualment de necessitat en aquests moments. Bueno, que tinguin paciència, que jo ho entenc, que és el més difícil de tindre, no? Perquè quan uno veu que està a punt d'acabar-se-li la bombona de butà, en seguida ja vol tindre una al seu abast i quan no la tens de forma immediata és com que s'acaba el món. Però bueno, en una miqueta de paciència podrem passar i salvar aquesta situació. Així és que això és el que hem de demanar als nostres conciutadans. Efectivament, són situacions que venen sobrevingudes, són situacions, ja torno a dir, és que és un 40% el consum superior a moments de màxim consum d'anys anteriors. És que és moltíssim l'increment que s'ha produït. Aleshores, les plantes de distribució no estaven preparades per a un consum tan elevat en la Comunitat Valenciana. Torno a dir que és un problema de tota la Comunitat Valenciana que està Repsol Espanya posant solució, però hi ha que tenir un poc de paciència, un poc de sentiment de solidaritat, intentant un poc no fer acopio per a que pugui arribar aquestes botelles a la màxima població possible. Sobretot a nosaltres el que ens preocupa és que arriba la gent gran, perquè sí que és veritat que la gent gran a banda de només sistemes de calefacció, ho gasten per a cuinar, i això sí que és un servei bàsic i prioritari. És fonamental. I no puc despedir-me, senyora Morell, sense preguntar-li i fer esment. Malauradament, Oliva ha sigut notícia avui per una actuació ahir, jo diria que com a mínim desafortunada. Sí, Carmen, moltes vegades tots hem de ser conscients de la situació que estem vivint actualment i a vegades les forces de seguretat estan per a fer complir la normativa i jo crec que és el que van fer i estan fent tant la Guàrdia Civil com la policia local, intentar fer que tots complisquen la normativa. Que ens agradaria que tots fórem un poc més responsables a l'hora de planificar o de fer algunes activitats, però, malauradament, quan algú no complís, els serveis tenen que actuar i això és prioritari en aquests moments, garantir el compliment de les normes de seguretat. Jo, que sempre sap que m'agrada veure les coses de la forma més positiva possible, jo crec que amb l'actuació d'ahir el que es garanteix és que estan fent complir allò que ens pertoca, que ens estan protegint com toca, encara que n'hi hagi per ahir gent que no és conscient del que fa i del que està ocorrent. A vegades, Carmen, no són actes de mala fe per part de la ciutadania, sinó que es fan amb bona voluntat, però no es valoren les conseqüències dels actes.
I aleshores nosaltres, i des de l'administració i des de serveis de seguretat i les forces de seguretat, tenim que velar tot el que fan és per a garantir la nostra seguretat. Aleshores nosaltres no tenim res més que dir que les nostres forces de seguretat estan actuant, estan treballant i al fi i al cap estan treballant per el bé de tots. I continuaran fent-ho, així és que el millor que podem fer és complir. Efectivament. Anna Morell, moltes gràcies per haver estat avui amb nosaltres i tant de bo plegui el votar de forma immediata, perquè jo sé que això genera estrès en la ciutadania i així ens garantissem que estarem calentets i tranquils almenys uns dies. I a veure si som capaços de millorar aquestes xifres. Gràcies. Sí, moltíssimes gràcies. Herrera en COPE. COPE Onda Naranja. Estar informado.